El Palau de Congressos de Palma va facturar l'any passat més de 16 milions d'euros, però l'impacte econòmic a la ciutat és encara superior. Va augmentar fins als 22 milions i mig. Doblers que beneficien, destaquen els responsables del Palau, els negocis locals. Hablamos de transporte, hablamos de restauración o, por ejemplo, servicios también de producción de eventos. Era lo que se pretendía del Palau, ¿no? El Palau tenía que ser el motor económico de la isla. I bueno, estas cifras avalan que lo hemos conseguido. El Palau va acollir més de 220 congressos i esdeveniments el 2022. 3 de cada 10 varen ser de l'àmbit mèdic i farmacèutic, precisament un segment que a partir d'ara té opcions de créixer encara més. Després de 4 anys de gestió, s'ha aconseguit la certificació perquè Palma pugui acollir esdeveniments mèdico-farmacèutics internacionals. I un dels tràmits que ha fet falta fer valora precisament l'activitat científica i d'investigació que es genera a Mallorca, que es muy importante y a su vez muy desconocida por los profesionales en Europa, ¿no? Entonces, esa visibilidad Farmaindustria la ha valorado muchísimo y es lo que nos ha abierto la puerta para que todos estos eventos se puedan acoger en Mallorca. En vista dels resultats d'enguany, els responsables del Palau de Congressos són cauts, però el cert és que els dos grans esdeveniments internacionals celebrats fins ara, un congrés tecnològic que va dur clients de tot el món i la presentació de cotxes híbrids de Mercedes que té el Palau reservat des de dia 2 de febrer i fins al 7 d'abril, fan preveure un any de millors resultats. Este año 23 está prácticamente ocupado, creo que quedan semanas sueltas. En el 24 ya hay congresos apalabrados, en el 25, pero es que además cada vez hay más repetidores. El hecho de que cada vez haya más repetidores implica que gustamos, somos sexys. Lo estamos haciendo bien. Durant el 2022, el Palau de Congressos també ha avançat en circularitat i sostenibilitat. La petjada de carboni per client s'ha reduït gairebé a la meitat i s'han consumit més de 7 tones i mitja de producte local.